La realitat que ens trobem a Igualada és que moltes famílies en situacions econòmiques límits s'adrecen a serveis socials i els són denegats aquests ajuts. El motiu que els siguin denegats és que els límits d'ingressos de les llars que delimita aquesta ordenança són molt baixos i, en conseqüència, moltes persones en situació econòmica precària queden fora d'aquests ajuts. Aquesta ordenança, la que volem modificar, va ser aprovada un mes després que el senyor Castells comencés a governar Igualada, el 2011, i l'han mantingut durant 6 anys. Si algú es pregunta per què li han denegat aquests ajuts, doncs la resposta és que s'ha de viure pràcticament en la misèria perquè siguin concedits. Hi ha hagut alguna millora els darrers anys al respecte d'aquesta situació a Igualada? Doncs sí. La millora és que es va aprovar al Parlament la llei 2415, que és la llei contra la pobresa energètica, i aquesta llei puja els barems, és a dir, fa que més gent tingui accés als ajuts concrets per pagar una part de les factures de llum, aigua i gas. Ara bé, aquesta pujada l'ha fet el govern del senyor Castells perquè pensa en millorar les condicions de vida de les persones de la nostra ciutat? Doncs al nostre veure està clar que no. Bàsicament per dues coses. Primer, perquè la llei obliga i, per tant, a nivell jurídic, la llei està per sobre de les ordenances i davant un supòsit, com deien, que està regulat per una ordenança i per una llei, doncs s'aplica la llei. I, per altra banda, si hi hagués hagut voluntat de millora en el govern, doncs a més d'aplicar la norma per ajudar al pagament d'una part dels rebuts de subministraments, també hagués millorat al mateix temps els barems dels altres ítems, és a dir, per habitatge, per medicaments, per ortopèdia, per escolarització. I això, fins al moment, i des de l'aplicació el 2015 de la nova llei, doncs no ha estat així. Queda clar que aquest govern no té gaire pressa en aquestes qüestions. 50.000 euros és el total que es va gastar el govern en el 2015 en ajuts d'aquestes característiques per a famílies en risc d'exclusió. I 50.000 euros suposa que de totes les famílies ateses, 62 euros anuals és el que toca de mitjana per a aquestes famílies. El missatge que se'n desprèn, dèiem, és que amb 62 euros a l'any ja es fa la diferència entre estar en risc d'exclusió o sortir-ne. Aquest és el missatge que ens dona el govern amb el continuisme de l'aplicació d'aquesta ordenança. Nosaltres entenem que la xifra és ridícula, tenint en compte la gravetat del problema, i que en esdeveniments d'uns pocs dies aquest Ajuntament gasta molt més que aquesta xifra de tot un any. Què demanem la CUP? Doncs demanem bàsicament 3 coses. La primera és que pugin els barems de l'ordenança d'Igualada i els igualin amb els de la llei 2415, que són més alts, és a dir, que més famílies tinguin accés a aquests ajuts, però que no només s'apliquin com s'està fent per obligació per als rebuts de subministraments, sinó que també s'apliqui en els altres ítems. Segona cosa que demanem, doncs demanem que es torni a redactar l'ordenança, es torni a redactar amb els nous barems, perquè ara mateix el redactat que hi ha una fórmula que es contradiu amb unes dades i al final no acaba d'aclarir com es calcula i qualsevol persona que vulgui entendre per què li han estat otorgats o denegats uns ajuts, doncs si va a l'ordenança no li serà possible entendre-ho, perquè ara mateix no està redactada d'una forma clara. Tercera cosa que demanem la CUP, doncs demanem que es faci un registre dels casos de persones que demanen els ajuts però li són denegats. Cal saber quantes persones es queden fora de la cobertura dels ajuts bàsics si volem tenir una idea de si cal o no cal millorar aquests barems, aquesta ordenança. Aquest problema, que no és només una denúncia de la CUP, que és una denúncia que ha fet la Síndica de Greuges, que és una denúncia que ens està fent Càritas, que és una denúncia que ha sorgit a diferents xerrades sobre la pobresa a Igualada. Vots en contra d'aquesta moció? Abstencions? Vots a favor? Queda rebutjada amb els vots contraris del grup municipal de Convergència i Unió. Que aquest govern els dol gastar diners en serveis socials. Ningú no diria que dol gastar diners quan veiem que gasten 50.000 euros o 58.000 euros en un esdeveniment que dura 3 dies, o quan es gasten 63.000 euros en una aplicació de mòbil, o quan es gasten vora els 50.000 euros en 3 setmanes de pista de gel. El que passa és que quan es tracta de serveis socials bàsics, doncs sembla que l'Ajuntament d'Igualada no tingui diners.
Què més ens diuen? Doncs ens diuen que les dades de persones que han quedat fora dels ajuts socials bàsics ja les tenen, i per això no cal aprovar la nostra demanda perquè demanem coses que ja existeixen. Clar, nosaltres aquí doncs al·lucinem. Al·lucinem per dues coses. Primer, perquè hem demanat aquestes dades insistentment i sempre ens han respost que aquestes dades no existeixen i que, per tant, no ens les poden donar. I en segon lloc, doncs tampoc ens expliquem com és que si les tenen, encara que no ens les donin, no les inclouen a les estadístiques i als informes, i aquestes dades són clau per saber qui està patint a la nostra ciutat per causa de precarietat econòmica. Ens entristeix molt perquè ens sembla que s'estimen més amagar les coses de ciutat que no funcionen, tot allò que no va bé, que no pas acceptar una proposta de millora que ve de l'oposició. Al nostre parer, doncs, una decisió del govern molt trist, lamentable.